Dues amigues portaven tot el matí jugant sobre un llac glaçat, quan de sobte el gel es va trencar i una d'elles va caure a l'aigua, amb tan mala fortuna que la corrent interna la va arrossegar per sota de la capa gelada. L'amiga va començar a cridar: ajudeu-nos, ajudeu-nos, però ningú la va escoltar. Ella sabia que no podia esperar gaire, que la seva amiga no podia estar gaire estona sense respirar. Va mirar a la dreta, va mirar a l'esquerra, va mirar amunt, va mirar avall i finalment va trobar una pedra. Una pedra molt, molt grossa. Ella va pensar que no la podria aixecar, però de fet no tenia temps de cavilar. La va arrossegar com va poder, la va alçar i va començar a picar. La va tornar a alçar i va tornar a colpejar. Cloc, cloc, cloc. Fins que, de cop i volta, es van començar a veure petites esquerdes, talment com les línies de la mà. Finalment aquestes esquerdes es van fer un forat prou gros com per poder treure la seva amiga. La seva amiga estava sana i estàvia. Finalment els bombers van arribar, ja que els veïns havien escoltat aquells crits. I quan van arribar a l'escena, al llac, no es podien creure com aquella nena tan esquifida havia pogut arrossegar aquella pedra tan grossa i haver trencat la capa de gel. Tots es feien preguntes fins que l'ancià del poble, ben lluny, va arribar, es va atensar a tots ells i va dir: jo sé per què la nena ha pogut fer un forat a la capa de glaç. Doncs bé, digue'ns-ho, què estàs esperant? Ella ha pogut fer el forat i salvar la seva amiga perquè no tenia ningú al costat que li digués que no ho podia fer. Aquest conte està extret d'una compilació de contes que s'anomena Contes per entendre el món, de l'Eloi Moreno. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.